Jo som en Tomeu i l'any 2021 vaig fer un imperi venent garrobes. 2.000 euros, ni més ni menys. Ho tenia tot, un xalet colossal, una piscina cristal·lina i la meva Madonna. Guapa. Jo d'imperi no n'he vist cap, només he vist 2 saques de garrobes dins la cotxeria i el cotxe d'on de fora. Tot va començar en el bar, allà on se prenen les decisions importants. Tu saps que el mercat és molt. Saps que el mercat pot pujar o pot baixar. T'has de saber situar. Com ho fas? Quin és el secret? Bueno, quantes vegades t'has fet així en món? Una vegada per setmana. Ui. No, aprèn un mes. Ara ho veig cap. Tu això ho has de fer 3 o 4 vegades al dia. De matí, quan aixeques. Després de berenar, després de dinar, i antes d'anar a dormir. Perquè un home ha de dormir relaxat. I això ajuda? Això ajuda. Tu aquí de dins has de trobar el teu mercat. En aquell moment me vaig adonar compte de que si tothom feia xalets com en Martet, ningú tendria que robés. I m'hi vaig posar. Tatxer d'una explotació de més de 4.000 garrovers. No hi ha res més gran en tot Llevant. I per suposat, tot funciona tot sol. És que funciona tot sol, va tot solet, envia, intel·ligència artificial, lo darrer, lo més punter. Estar de dins o no estar de dins? Estar de dins, perfecte, moltes gràcies. Vamos! Puta cabrón, m'ha venut les garrobes i els arbres eren meus, 40 putes sagrades. Un imperi no s'aixeca tot sol, necessitava un soci. Hola, som en Biel. Tinc experiència molt internacional perquè fa 7 temporades que estic ja a la millor. Ara ella fa el canvi de feina aquí a l'UBB, però vamos, mare ja fa perquè tinc molts idiomes. 2 years? Sí. I en 3 mesos ja mos menjàvem Sant Llorenç. Bon dia, Sant Llorenç! Bon dia! Jo som Llorencí, Llorencí, Llorencí. Jo som Llorencí, Llorencí, Llorencí. Què toca avui? Vendre garrobes! Vendre garrobes! Vendre garrobes! Mos anava bé, però a vegades havien de pegar qualque s'empenta. Serían 13,91 por favor. Mira, dinero no tengo, pero tengo unas algarrobas que son cojonudas. ¿Qué dice? No, que va, no, venga. Tira de aquí. Pues en Tomeu, vaya peso. Pues no me deu dos verdes l'any passat de la Barber Rock. Vaya peso. Ah, mira'l! Fill de puta, que me deu dos verdes! Dóna per dos verdes! I tot això era legal. I aquest èxit, òbviament, l'havien de celebrar. Tomeu, què tal ahir va arribar bé? De puta mare, no me veus? No, molt bé, no te veig. Vols una panada? Vinga, no li faria oi? Faré panades. Un 10. Sí? Hola, bon dia. Qui és vostè? Som una inspectora agrícola. Inspector Pot sortir, per favor? No puc sortir. Pues le tenc que fer una inspecció de les algarrobes, que sé tot el que ha fet en les algarrobes. La meva dona ha fet panades. Molt grans, les panades. No m'agraden les panades. I els roviols? Tampoc m'agraden els roviols. I un fritet de matances? Tampoc m'agraden els frites de matances. Usted me está sobornando. De qualque manera, mos entendrem o no? No, que se pensa que som una ministra d'en Sánchez. Fora d'aquí. Au, adeu. Fora d'aquí. L'obrirem un expedient. Vinga, fora L'enviaré d'aquí. a la policia. Fora d'aquí!
I després no sé què va passar, que tot va fer ull. Tothom va sembrar garrovers. El preu de la garrova se va enfonsar. Que me vendries aquesta garrova? Hombre, no ho sé, si la puc vendre un poc amostida. Me vendries aquesta garrova? Però aquesta garrova. Menys si me la vens. Mira què t'he dit, que per mi te compraré perquè puguis anar a berenar. Que me vendríeu aquesta garrova? Però jo saps que no vendés. Ven aquesta garrova. Ara qui vol que la vengui? Ven aquesta garrova. Web, aquesta garrova no va per res, hombre. Eso está cremado, eso está hirviendo, le van la puesto. Que Si no no haga- hay millor garrova que Aquesta això. garrova, 5 cèntims más o menos. 5 cèntims, jo crec que 5 cèntims te la puc vendre, sí. Sell me this algarrof. What is this shit? Això no hi ha qui ho vengui. Estaba caminando por el centro de la ciudad. ¡Uy! Perdona, estos son algarrobas row ecológicas de proximidad, kilómetro cero. Esto en Palma vale un dineral. For my theme song, my leather black jeans on.